El govern de Fabra ha de prendre mesures urgents davant la sequera als camps de les comarques de Castelló. No val que la solució siga esperar a que ploga. Si el Consell haguera fet els deures, mantingut canalitzacions, protegit les zones humides, depuradores completes, els agricultors no es veurien tan afectats per la manca de pluges. Exigim que el Consell realitzi un projecte urgent per a reutilitzar l'aigua de les depuradores de l'interior per a usar-la al rec.